Hi havia una vegada un planeta ple d'aigua que es deia Planeta Blau. Dins de l'aigua hi vivien molts animals, es deien els animals marins. Tan contaminada que estava de plàstic feia que el planeta s'anomenava planeta de plàstic. El plàstic embrutava el riu.
televisió, motors, cotxes, avions, llumines, ordinadors i blindats, sabates i targetes de crèdit. I moltes coses més. L'ús de plàstic en va generalitzar a partir de la Segona Guerra Mundial i avui en dia és un material omnipresent. El seu ús generalitzat i indiscriminat s'ha convertit en un greu problema amb conseqüències ambientals i per a la salut de les persones. Cada any arriben al mar uns 8,7 milions de tones de residus plàstics. Això equival a 15 veces de la compra planes de plàstic per cada metre de costa. Alguns plàstics triguen mesos o anys a descompondre's. D'altres perduren al medi durant centenars o milers d'anys. Aquests són alguns exemples del que triguen en descompondre's. Envasos de ric, 30 anys. Roba sintètica, 40 anys. Bosses de plàstic, 150 anys. Piles, 1000 anys. Envasos de plàstic, 300 anys. Sobres de fres, 200 anys. Ampolles de plàstic, 450 anys. Anelles de plàstic, 400 anys. L'illa d'escombraries més gran del planeta és l'oceà Pacífic. Se l'anomena el setè continent. La seva superfície és igual a la superfície de tota Espanya, tota Alemanya, tota Itàlia i tota França juntes. Peixos, tortugues, cetacis, oceans. Es calcula que més de 700 espècies han ingerit per fragments de plàstic. Per confondre's amb menjar, o també han quedat atrapats. Més patien eren els animals marins que no podien respirar. De tots aquests animals, les estrelles de mar estaven molt ferides. El plàstic les enganxava per tot arreu, per la boca, per les potes. I les estrelles de mar estaven asfixiades.
El mar estava més contaminat, hi havia més estrelles de mar ferides. Les persones només tiraven plàstic a l'aigua i les estrelles de mar no sabien que les podia ajudar. Llavors unes estrelles van tenir una gran idea. Presentar les dades de reciclatge a Catalunya durant 2018. Les dades són positives perquè s'ha augmentat gairebé 2 punts després del tancament. Ara ja s'arriba al 41,80%. Amb 80 llaunes de refrescs es pot fer una llanda de bicicletes i amb el reciclatge d'una ampolla de plàstic s'estalvia l'energia necessària per mantenir una bombeta encesa durant 6 hores. Espanya es converteix en el segon país que més plàstic recicla per habitants de tota la Unió Europea. La Fundació CRAC allibera 5 tortugues marines en un acte multitudinari a la platja, amb la col·laboració de l'Associació Posidonia 2021, el suport de l'Ajuntament d'Arenys del Mar. 250 empreses que representen el 20% de la producció d'embalatges plàstics del món s'han compromès. El fet que en 2025 el 100% d'aquest plàstic sigui reutilitzable, reciclable o convertible en compost. 70 associacions de tota Espanya van recollir una tona de desaprofitament de la platja en 2018 amb les borilles i els residus de plàstic com els principals protagonistes.
contaminació a tot arreu. La patrulla sostenible va posar cartells que demanaven no llençar més plàstics a les platges. També van retirar tota la brutícia del mar i van salvar a les estrelles de mar. animals marins estaven molt contents, sobretot les estrelles de mar, que van tornar a viure feliços. Des de llavors, el planeta es va tornar a dir planeta blau i la patrulla sostenible sempre va estar ben atenta que ningú més tire plàstic al mar. Conte contat, conte acabat. Ens ajudeu a cantar la cançó?
Animal Cultural.